I el Teatre Musical de Creació Contemporània, d'autoria catalana, hauria de tenir les mateixes ajudes que té l'autoria dramàtica, no del Teatre Musical específicament. Estem molt contents d'estar aquí al Teatre Gaudí. Aquesta obra realment és el quart teatre de Barcelona que va a parar, d'alguna manera, i sempre, cada cop que l'hem tornat a fer, ha tingut una petita evolució. Canviàvem cosetes. El que passa és que aquest cop jo crec que és la que ha canviat més. Vaig escriure l'obra amb 28, 29. No ha perdut vigència, perquè parla això d'aquesta crisi que se suposa que n'estem sortint, però tot i que n'estem sortint, ara estem sentint a parlar dels becaris que no cobren, els lloguers dels pisos a Barcelona que estan disparats. O sigui, hi ha una sèrie de problemes, de precarietat absoluta que ens trobem al dia a dia i que patim. Parlem de la nostra generació, parlem de la generació dels 30, dels 25 als 35. Jo sempre dic aquella generació que quan vam acabar la carrera o el màster o el postgrau, ens va caure la supercrisi i no trobàvem feina del que havíem estudiat i començàvem a fer feines precàries. Partim d'elements, uns elements, tots negres, uns mobles que es mouen i que els anem vestint. O sigui, l'escenografia és vestir. He intentat fer una coreografia, com que l'espai és 360, on puguin ballar una mica cap a cada costat, que tampoc és fàcil. Una cosa que a mi en aquest teatre m'agrada molt, que em vaig semblar així, que és involucrar tot el teatre dins de l'escenografia. O sigui, les parets del teatre són elements d'escenografia. Pràcticament, no vull dir que és una obra nova, però sí que hi ha tants elements nous que la fan molt atractiva i fins i tot gent que hagi pogut venir a veure-la la tornarà a redescobrir.